aquellos valores que ya los tenemos, el que hem de fer és posar-li el focus, donar-li el valor que té i per tant fer, diguem-ne, una bona projecció de tot allò que tenim. I el que tenim, entre d'altres coses, és una gastronomia exquisita, uns bons professionals que estan al front d'una oferta culinària diversa, rica, constant, molt professional i per tant ens sembla que aquesta eina d'aquesta guia de restauració, de gastronomia, és una eina, diguem, atractiva, molt portable, una assignatura pendent de fa molt de temps. És veritat que ha estat un treball complex perquè moltes vegades al front d'aquests restaurants són empreses familiars que al capdavall tenen molta feina i òbviament mentre es va comprar, mentre es prepara la restauració, mentre s'està fent el servei, doncs diguem que no tenen massa temps per tot allò que tingui a veure amb la programació i amb la difusió de la seva pròpia, del seu propi negoci. No? Si hi ha la recepcionista de torn que moltes vegades és estrangera, li pregunten per un determinat menú o una informació gastronòmica, quedaven una mica penjats, no?, els temes de gastronomia. Aleshores, a partir d'aquí hi ha una segmentació inclús que està ordenada per ordre alfabètic, inclús hi ha les guinguetes, però cada un dels restaurants dona una mica de descripció de què és el que es dedica. Si un client diu que vol menjar doncs, carn, per exemple, doncs, aquí fàcilment fullejant es pot trobar, o vol menjar peix, o vol menjar una cuina mediterrània. Aquí està tot molt ben definit.